La comarca de la Terra Alta pateix un problema de despoblament i un dels factors que influeix en la problemàtica és la manca d'habitatge, sobretot als pobles més petits. Per això, des del Consell Comarcal volen posar-hi remei ajudant els propietaris que tinguin una casa degradada i que la vulguin vendre o llogar pagant un aparellador per saber el cost real de la reforma. D'aquesta manera, la comarca guanyaria habitatges perquè, sobretot els més joves, no haguessin de marxar fora dels seus pobles. Què és oferir a les persones interessades en poder ficar les seues cases a lloguer un avantprojecte per saber els costos que els costaria la rehabilitació. Perquè moltes vegades no són conscients de la degradació de la casa i que pot ser una mínima inversió que aquella casa està al mercat i a part de poder tindre uns ingressos, fiquen una casa a disposició dels més joves o la gent que o famílies que es vulguin establir a la comarca. Esta és la segona fase d'un projecte que va començar amb un cens d'habitatges buits de 10 municipis de la Terra Alta. La principal conclusió és que 568 immobles estan buits, dels quals un 30% amb una reforma mínima podrien tornar a ser habitables. El 30% estarien en un estat acceptable, sempre parlant de l'anàlisi que s'ha fet al cens que és vist des de fora, per tant no hem entrat dins. Per tant, el 30% estem parlant d'unes 150 cases a tot el territori que podrien ser susceptibles de, en una reforma mínima, poder ser habitables o poder entrar al mercat de lloguer o de venda. En aquest cas és un poc el reflex o el mapa que ens ha deixat l'estudi. Però tot i això, encara que sembli contradictori, a la Terra Alta hi ha pocs habitatges buits. Els principals motius són la gran quantitat de segones residències i també als municipis més propers als ports, els habitatges turístics. És una problemàtica una mica contradictòria dels pobles. Estem parlant de que ens estem despoblant i al mateix temps no hi ha vivenda, perquè les vivendes són majoritàriament una residència o també hi ha els casos de dos o tres pobles de la comarca que el que està passant és una degradació del casc antic. Llavors, més, falta vivenda, hi ha pobles que estan molt, molt malament de construccions, que quasi no en tenen, hi ha, bueno, Caseres té un 1% sol d'habitatge, la zona d'Horta i d'Arnes també estan molt poc habitatge, i després hi ha altres zones que el que hi ha més és degradació del casc antic. Per tant, l'objectiu final que té el Consell Comarcal és contribuir a evitar la pèrdua de població a la Terra Alta.